els agraden a tothom, són castellers del món, els agrada fer safreig i tu no els facis el lleig. Amb banyes i amb baves, Va per tu, Roset. Ei, Banyes, què passa? M'han trucat de la tele, saps? Avui fan un homenatge al Pau. I què vols que faci jo? Doncs no sé, Baves, podries dir unes paraules en record seu. Jo? I què vols que digui del Pau? Però si sempre m'estava tocant el crostó, que si arribava tard a assaig, que si no estava en forma, que si bevia massa cervesa... Home, això ho feia perquè es preocupava per tu. Mira, vols que et digui el que penso? El Pau ens està mirant a tots i s'està pixant de riure mentre s'està fotent fins al cul de menjar delicatessens amb un gin tònic a una mà i una cigarreta a l'altra. Vols dir? Oh, i tant, el tio deu estar veient com va ser trending topic en el seu estimat Twitter. Com el millor cuiner del món li va dedicar unes paraules, llegint la quantitat d'articles publicats en honor seu i flipant amb la quantitat de gent que està trista perquè se l'estimaven molt. Però vols dir que està content? I tant, Banyes! Però si fins i tot li han dedicat el primer goma extra de l'any. Així que els hi dic als de la tele. Mira, els passats de la tele que se'n vagin a bastar fang, que el que hem de fer nosaltres és dedicar-li un bon 4 de 8 i fotre un bon brindis amb el seu honor. Candy morning, candy morning, candy this merch, candy this morning merch. Films. Però quina merda d'homenatge que m'ho fet! Tot i que es pot esperar de vosaltres, pijafins, si mai no canviareu. And to pull you